Aquest diumenge a Banyoles es va fer una volta a l'estany solidària que va organitzar l'associació Aigua Solidària en col·laboració per donar suport a l'associació Vicenç Ferrer. Avui ens acompanya la presidenta d'aquesta nova entitat que ens explicarà una mica què és Aigua Solidària. Benvinguda, Sònia Cervià. Doncs bé, va organitzar aquesta caminada, després vau presentar l'associació. Per la gent que no hi va poder anar, què és Aigua Solidària? Aigua Solidària, som un grup de nedadors que ens agrada molt nedar amb les aigües obertes. I com que volem fer un repte, que és travessar l'estret, vam decidir que, ja que ens dedicàvem tantes hores a entrenar, que servissin per a alguna cosa tot aquest temps invertit. Vam parlar amb la Fundació Vicente Ferrer i ens vam dir que volíem fer un projecte dedicat a instal·lacions d'aigua, per tot el tema de les aigües i del mar i dels rius i així. Perquè l'associació Vicenç Ferrer treballa amb l'Índia, la fundació. Sí. Ells estan en una regió que es diu Anantapur i nosaltres estem, sobretot, cada cop s'estan extenent més i nosaltres estem ajudant sobre el que ells necessitin més en temes d'instal·lacions d'aigua. I aquest diumenge, tot i el mal temps, vau tenir molt bona assistència. Sí, sí, realment es pot dir que tothom es va mullar gràcies a Aigua Solidària, mai més ben dit, perquè vam fer una caminada, teníem que fer la volta a l'estany, que va ser molt xula, que va vindre l'Escola de Natura d'aquí a Banyoles, que van amenitzar una mica, que van explicar tots els ecosistemes, la flora i la fauna, està molt bé. El problema és que també ens va acompanyar la pluja, que també volia ser-hi, va ser solidari també amb nosaltres. I els pobres participants van quedar una mica xop, de veritat. Però bueno, després tenien a la sala de socis del Club Natació Banyoles, tenien un pica-pica que es van anar reconfortant. I vau fer aquesta presentació i vau entregar també un xec de 3.000 euros. Sí. Ja. Vam començar nosaltres a setembre fent activitats amb una presentació que es va fer llançar i vam culminar, diguem, la primera de les promeses que havíem fet nosaltres de dir que seria un embalsament a una localitat que es diu Kukunkundla i vam poder entregar el xec de 3.000 euros. I ara depèn de Vicente Ferrer que ens digui quina serà la segona instal·lació que volen que ajudem a promocionar. I aquests 3.000 euros els heu aconseguit d'activitats, de donacions? De tot una mica. Vam fer 5 activitats abans, vam fer la presentació que es va recaptar cap a 1.000 euros, i després hem fet diferents activitats, dues dedicades a natació, que en un 100% són 10 quilòmetres en piscina, després vam fer una altra nedada que era un 50%, que eren 5.000, perdona. La primera va ser les piscines de la Masnou, la segona de les piscines de Picornell, i després també hem fet iogues i hem fet un riu abierto molt xulo. I l'última combinació ja era la d'aquí a Banyoles, que teníem la seu, per tant tocava aquí entregar el xec. I quanta gent forma part d'Aigües Solidàries? Ara mateix som 9, però no ho tenim tancat. La gent, tothom que vulgui ser soci, se'n pot fer, se'n pot parlar amb nosaltres. I sempre han de ser nedadors? No, que va. Nosaltres som nedadors perquè tenim aquest repte, vam començar que érem unes miques menys, ha anat canviant una mica l'associació, però tothom que vulgui ajudar amb l'Índia pot col·laborar amb nosaltres i ens pot ajudar a qualsevol altre esdeveniment o fins i tot de crear-ne de nous. Com t'he dit, sí que n'hi ha d'aigua, que estan dedicats a la mar, o per exemple farem travessies també, hem fet sortides amb caiac, però també n'hi ha que són caminar, són ioga, són riu abierto i el que la gent proposi. Vull dir que no. I en teniu ja de programats més actes o activitats? Sí, precisament a final de mes, el dia 26 de maig, farem un entrenament solidari que anirà per ajudar a la gent que va a la Milla Solidària dels Bombers, que és el 17 de juny, i el dia 26 es fa el primer entrenament, que vindran dos entrenadors de gran renom, que són en Jonathan Gómez i en Jordi Bosch. Vale? En Jonathan, perquè en Johnny, és el que va descobrir la Mireia Belmonte. Vull dir que és un gran personatge. Sí. I on es farà aquest entrenament? Es fa a Barcelona, les piscines Picornell. I després també el dia 2, Ben Popi, que és un professional també de les aigües obertes, i el dia 9, en Pau Cussó, que també és un altre gran professional, i ells dos van a fer-se a la base nàutica de la Mar Vella, també de Barcelona, i els preus d'aquests entrenaments són 10 euros un, 15 euros dos i 20 euros els tres entrenaments. I tots aquests diners són els que es recapten, no? Sí. Entenc, per el... I el contacte aquest, només treballareu amb la Fundació Vicenç Ferrer, eh? Sí, directament. De fet, va vindre en Jordi Folgado, que és el director del Vicente Ferrer, i a recollir directament ell el xec. I molt bé, estem molt contents. Vale, i per què us vau decidir per triar per aquí, per aquesta fundació? Vale, perquè ells tenien una seu,
que la tenen a Andalusia, que són Braçades Solidàries, i ells organitzen diferents esdeveniments, i un dels que organitzen és el creuament de l'Estret. Vam parlar amb ells, i nosaltres, a canvi de fer-los la promoció i tot, ells ens organitzaven l'Estret. El que passa que al principi pensàvem que faria vendre samarretes, vendre clauers o així, però la cosa va anar pujant, ens vam animar tots plegats i vam acabar creant una associació, que és l'Aigua Solidària. I ells estan a Andalusia i nosaltres estem aquí a Catalunya. Mm-hmm. A banda de col·laborar amb vosaltres amb aquestes activitats que organitzeu, hi ha alguna manera de fer donatius o... Sí, i tant. De fet, tenim aquests dos braçalets tan xulos, que valen només 3 euros, i van directament a recaptar els diners. I després també, per suposat, a la pàgina web, ja es pot fer donacions, estem a totes les xarxes, amb Aigua Solidària, que ens trobareu, estem a l'Instagram, estem al Facebook, estem al Twitter. Sí, sí, estem a totes i ens trobareu el contacte per tot arreu. Molt bé, doncs moltes gràcies. A vosaltres. I que tingueu molta sort i que tireu endavant. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Nosaltres, com sempre, fem una pausa i tornem. Perfecte.